Frozen, El rei lleó, Aladdin, La vella i la bèstia, La sirenita, Coco o Toy Story. Són pel·lícules d'ahir i d'avui que han marcat moltes generacions d'infants, però també d'adults. Les millors i més reconegudes bandes sonores de Disney van aconseguir penjar el cartell d'entrades exaurides al Teatre Tarragona aquest cap de setmana. La Franz Schubert Filharmonia va anar acompanyada dels cantants Judit Tubella, Nerea Rodríguez, Germán de la Riva i Manu Piles, que van posar veu a un repertori ple de clàssics i nostàlgia. Engoñame en buena mamá. Engoñame en buena mamá. Engoñame en buena mamá.